Crec que avui se fa un ús de partidista del Senat, que és el que se du fent tota la legislatura. Jo, que som nou en aquesta institució, estic bastant sorprès de l'ús que està fent el PP, perquè això no és normal. O sigui, les institucions no estan per servir a un partit, estan per servir a la ciutadania. I, per exemple, avui servirien a la ciutadania si parlessin d'habitatge. De l'amnistia, jo crec que no servim a la ciutadania. El PP va parlar de l'amnistia, en Feijó va parlar en Junts, i durant un temps el PP va deixar de parlar de l'amnistia. Aquí mateix al Senat va desaparèixer aquest tema. I ara torna perquè s'ha oblidat una mica i el tornarà a treure perquè l'únic objectiu que té el PP amb l'amnistia és intentar acosar el govern de Pedro Sánchez. No té un altre. Jo crec que l'amnistia ajudarà a normalitzar la situació a Catalunya. I la Comissió de Venècia, que varen demanar informe aquí al Senat pensant el PP que seria contrari a la llei d'amnistia, diu clarament que una llei per a la normalització política i social a Catalunya és totalment legítima. I això és el que nosaltres defensem. Passar pàgina i mirar sempre al futur. I el PP ha d'elegir entre estar en la solució o continuar sent part del problema. Jo crec que avui en dia, quan tota la documentació sempre està a l'accés de tota la ciutadania, jo convidaria la ciutadania a llegir-se l'informe. Jo m'he llegit. I diu clarament que l'amnistia és una fórmula jurídica que s'empra a pràcticament tots els països d'Europa, a tots, que és totalment legítima i que en el cas concret d'Espanya, per normalitzar la situació de Catalunya, ho diu expressament, la Comissió de Venècia, és legítima. I per tant, l'altre és opinió.